Les conviccions socials que han caracteritzat a totes les civilitzacions en les que s'ha basat el progrés humà al llarg de la història parlen de la teòrica superioritat de l'home sobre la dona. Afortunadament, el pas del temps i la maduresa mental de la societat, a banda d'innumerables estudis, han desmuntat la idea de que l'home és superior a la dona, donant d'ales a un moviment que ja des del segle XIX lluita per la igualtat de gènere. Les sufragistes van ser les primeres en reclamar els mateixos drets per a tots dos sexes, una tendència que a dia d'avui està més vigent que mai a la societat. L'Ajuntament d'Alcoi, que des de l'anterior legislatura està composat paritàriament per homes i dones, ha llançat ara una campanya per a conscienciar als alcoians de la necessitat d'arribar a una societat igualitària que no distinguisca entre homes i dones en cap àmbit. Es tracta de trencar els estereotips que històricament caracteritzen a l'home, com l'ús de la violència per a aconseguir els seus objectius, la percepció de no tindre por, l'escassa contribució a les tasques domèstiques o la no criança dels fills. És una campanya de sensibilització on volem trencar els estereotips de gènere. Per aquesta raó vam estar, no? Tant Ruth com a tècnic, com jo, com les tècnics també de Diputació, pensant què és el que podíem fer, no? Per tal de que la gent poguera veure de primera mà què és això dels estereotips, no? I d'alguna manera trencar en ells. Pretenem donar a conèixer que n'hi ha diversos models de ser home, val? I tots aquests diversos models són igualment vàlids. Això es vol trencar en l'educació sexista que rebrem des de que naixem, val? I pretenem conscienciar i sensibilitzar a la ciutadania alcoiana en aquest cas, de la importància de trencar amb aquesta manera d'educació sexista, perquè al fi i al cap a tots ens beneficia educar-nos amb igualtat. La campanya estarà vigent dels propers 3 mesos a la ciutat dels Ponts, encara que reprendrà cara al proper any. A més, està completada amb xerrades als centres escolars de la ciutat, on es tracta de prevenir els masclismes en totes les seues manifestacions ja des de ben joves. 8 cares conegudes de la capital de l'Alcoià han prestat la seva imatge per a donar visibilitat a un problema social com el masclisme, per a tractar de tombar els estereotips que es relacionen amb ell, afavorint així la igualtat. El motiu de dirigir, d'implicar els homes, és perquè sense la implicació dels homes no es pot arribar a una igualtat real, una igualtat entre els homes i les dones. I vam pensar que seria bona idea fer algo on ells estigueren representats. I per això el que em vull reflejar és cada un dels homes diu una frase, val? On es trenca amb aquest estereotipo de gènere. Sí que han hagut uns anys un poc de repunte, per desgràcia, sobretot en gent jove, que això és el més preocupant. Val? Entonces, també pense que tant les administracions tenen que incidir també molt en fer campanyes de prevenció en els més joves i està fent-se. Nosaltres mateixa, Ruth, com a tècnic, va a escoles, vale? Tenim aquestes xerrades que es fan, l'associació Acobifa també, o sea que n'hi ha una sèrie de gent que estem treballant en aquest àmbit i que estem anant a escoles i cada vegada en cursos més menuts. Alcoi té actiu un estudi que tracta de revelar les carències en matèria d'igualtat i violència de gènere que descobrirà els seus resultats dins de 2 anys.